Pel que fa a la relació Catalunya-Espanya, a banda de que es pugui celebrar o no aquest referèndum, cada dia hi ha més tensió. Podríem dir que gairebé ja no és la relació Catalunya-Espanya, sinó el conflicte Catalunya-Espanya. Quina és la solució per acabar amb aquest conflicte? Clar, això torna a ser com una lectura des de... Jo, els mitjans de comunicació no els veig gaire, no? De televisió no en tenim al monestir, i jo no sé si aquesta tensió està augmentant. Es perden una gran cosa al monestir. Jo crec que està augmentant, és qüestió d'opcions, de prioritats, com deia, però jo el que estic segura és que està augmentant amb aquest nivell, diríem, d'interessos de grans mitjans econòmics o mediàtics, no? Això ha passat a la història abans, que en un moment de crisi social es necessita canalitzar o intentar-ho el descontentament de la població cap a alguna zona que sigui menys perillosa que la del canvi autènticament profund del sistema econòmic. Llavors creu que els mitjans de comunicació estan orientant la gent cap a la independència? No cap a la independència només, sinó cap al conflicte nacional. No això de dir, mira, ara s'està escalfant un conflicte, que és un conflicte de diferents grups, en aquest cas d'una reivindicació nacional en el sentit català, i que això vehiculi temps, opinions, diaris, espai informatiu i sobretot espai públic. I jo crec que això ha de ser molt clar, que jo aquesta confrontació amb grups de base, per exemple, els de la plataforma, han començat a Catalunya, els de la plataforma contra els desnonaments o pels afectats per la hipoteca, han començat a Catalunya, estan estesos per tot l'estat espanyol i no hi ha cap conflicte, al contrari. El que estan fent és ajudar-se els uns als altres per tirar endavant aquesta, diríem, reivindicació social tan justa i tan bàsica. Perquè els interessos són comuns aquí, entre Catalunya i Espanya, els interessos són comuns i perquè aquesta reivindicació reivindicació d'independència, amb la qual jo estic d'acord i m'he manifestat públicament d'aquí, això no hi ha ningú que estigui a favor dels drets reals, democràtics, profuns i que ho pugui veure malament. Per tant, no hi ha conflicte. El conflicte és provocat i el conflicte és, doncs sí, de les grans instàncies governamentals, perquè aquí potser podem imaginar fins i tot un pacte de CiU i del PSOE i del PP, perquè això és la millor manera, els hi va la mar de bé que un faci el paper de dolent des del punt de vista que fa el Rajoy d'anar en contra d'una obvietat democràtica, que el d'aquí faci el paper de l'heroi oposant-se amb això i que el del PSOE vingui com a salvador amb un federalisme que ja està passat de moda. Creu que aquest és l'escenari que està passant? No ho sé, però jo crec que això és una possibilitat i que en cap cas el ciutadà mig, diguéssim, s'ha de deixar enganyar en aquest sentit per un debat que és més fals que real i perdre el punt de vista essencial que són aquests drets bàsics. Això està afectant a les persones. Vaig llegir unes estadístiques del mes de gener i a Catalunya la pobresa és del 12%. La pobresa, vull dir, pobresa de no arribar a fi de mes, que necessites anar a fer cua en algun lloc. Bé, doncs això és superior que la que hi ha a Venezuela, per exemple. I fa 4 dies, fa 8 anys, fa 9 anys, a Venezuela era del 60%. No la pobresa extrema, però sí la pobresa de gent que sense ajuda no arribava a fi de mes. Això són unes dades estremidores, no es poden dir així ràpid i tampoc tenim tant temps, però ara hauríem de parar i fer 2 minuts de meditació, de dir de què estem parlant. Estem parlant, sobretot, augmentava la pobresa a Catalunya, i això no són dades de l'any passat, són del mes de gener, en les famílies amb fills petits, cosa que és lògica, perquè, clar, són les famílies que, si una persona està sola, es queda sense feina i pot tenir estalvis que li durin mig any, però si una persona té 2 criatures i si es queda sense feina, els estalvis li duren un mes sol. Encara ara no hem vist l'impacte real d'això perquè, segons aquests estudis que cito, que són els d'impactes econòmics a Catalunya, l'estudi oficial, aquesta part de l'impacte està sent absorbit per les famílies, per les xarxes socials. Hi ha moltes persones que els fills els han anat a viure a casa dels pares que encara tenen pensió o a casa d'un germà, o es reparteixen la gent en els membres de les famílies que encara tenen algun tipus d'ingrés. Però això jo crec que en el següent any veurem que l'impacte és més fort encara. Encara anirà pitjor la situació econòmica? Jo crec que si no hi ha un canvi, i encara que hi fos, perquè jo crec que això també és important dir-ho, no? Imaginem-nos que ara de sobte diuen, doncs, hi ha hagut un canvi a nivell de l'economia aquesta mundial que li diuen de casino perquè resulta que fa uns canvis que no s'entenen des d'un punt de vista racional i ara podem tornar a col·locar, o sigui, a tirar enrere les retallades que hem fet en prestacions socials, els sous poden tornar a tenir més poder adquisitiu i fem un canvi per a millor. Igualment, la consciència crítica no pot baixar la guàrdia perquè ja hi ha hagut ara unes retallades a nivell social i de drets amb les lleis, per exemple, antidisturbis amb les persones que poden ser detingudes només perquè se sospita que puguin tenir una intenció de participar en alguna protesta pública que hi pugui haver aldarulls. O sigui, hi ha hagut uns retrocessos democràtics tan importants que jo crec que no hi ha marxa enrere per al canvi social de fons.